A ver, valores, aplicarse cada día. Esto no es como llegar y besar el santo, sino tienes que estar cada día practicando. Y la gente lo ve como, bueno, estás patinando y tal, pero yo desde mi punto de vista, en muchos, lo vemos como un deporte extremo encima y duro, porque no es fácil caerse, tener que volver a levantar, volver a hacer el truco, volver a fallar. Arrel d'un torneig que es va organitzar aquí per part d'Adidas, alguns dels joves van quedar exclosos, llavors no van poder participar, dir la seva i no estaven satisfets. Llavors vam agafar aquesta necessitat i la vam transformar en una excusa per implicar els joves, fer comissions, que decidissin què volien. I la idea va ser crear una lliga per també donar valor a aquest esport i que ells a nivell Barcelona, amb comissions de diferents joves de barris, poguessin decidir com volen que siguin els seus tornejos. Poder ficar el jove en el centre i ser transparents amb ell, que construïm la necessitat de forma conjunta, igual que la demanda, i això és el que més m'agrada. Pues mira, esto es una asociación, ¿no? Empezamos como Amics Sans, ¿no? Y es una asociación que se trata para ayudar a las personas, digamos, pues que se han quedado viudas o tienen problemas de trabajo, que no encuentran trabajo y se sienten solas y tal, y hicimos este grupo para eso, ¿no? Todos hemos necesitado, digamos, de ellas, de los servicios sociales, tanto Isabel como Raquel, como Silvia cuando estaba. O sea, somos un complemento, o sea, ellas hicieron el grupo. Vienen a nuestras reuniones a ver cómo va todo, si tenemos algún problema. O sea, tenemos un poco de dependencia de ellas, cada vez menos, pero siempre están ahí. No nos olvidamos, ni ellas nos olvidan a nosotros, desde luego, ya lo pueden ver. Sí, estás sola te deprimes, no ves en la salida, te atrapas a ti misma y no ves la salida. Yo ahora mismo en estos momentos me veo con fuerzas de poder ayudar a otra persona. Antes no, pero ahora sí. Entonces creo que lo mismo que me han podido ayudar a mí, puedo ayudar a esa persona. Que quiero decir que yo voy llevando a gente que veo que tiene un problema y que se mete en la asociación, porque para ellos es un aliciente. Entre nosotros nos juntamos los fines de semana, hablamos, tenemos los WhatsApp y cuando uno está anima, pues se llama a otro y se explica el problema, nos apoyamos. Creo que todo el mundo necesitamos un apoyo. A ver, necesitamos globos, por lo primero, apunta que necesitamos globos. A mi el que més em fa feliç és fer treball social grupal, m'agrada molt. Crec que és un moment on les persones, la ciutadania i els professionals ens relacionem i ens veiem d'una altra manera, molt més igualitària també. Per mi el treball individual seria més en el primer moment de coneixement, de crear vincle, de tal, però després per treballar altres coses com l'empoderament, l'autonomia, tot això va molt bé el treball grupal. I si algun dia donéssim el salt al comunitari ja seria ideal. Formem part d'una comunitat i hem de ser partíceps, i hem de ser actius, i hem d'estar, no? I hem d'aconseguir que la gent participi també i senti i s'estimi la seva comunitat. Això és molt difícil. Jo soc Montserrat Soler, de la parròquia de Sant Andreu del Palomar. Josep Vilà, conseller municipal de Convergència, també voluntari de Radars. El projecte Radars és un projecte que es va formar per ajudar la gent gran que viu sola. Jo des d'un principi, quan m'ho van explicar, hi vaig creure, dic, home, està molt ben pensat. Em vaig apuntar res el primer dia. S'hi ha anat afegint els comerços, les farmàcies sobretot. D'aquesta manera detecten la persona que viu sola, llavors fer xarxa per ajudar la gent és el primordial d'aquest projecte. Si una persona
té ganes d'ajudar a la gent gran, que no ho dubti i s'apunti a radars. I és el millor que he fet, o una de les millors coses que he fet a la meva vida, de debò. No, és la cuina comunitària. Sí. I aleshores, jo que estic per aquí, Telefonats que tu em vas dir, els que posava que no contestaven. Sí, vaig dir que l'Àngels tenia un problema ara. I amb aquesta energia que noto dins meu, i ara obrint els ulls, poso les mans així endavant, fins ara ho feia a mi, i ara reparteixo tot aquest benestar, tota aquesta calma, energia i vitalitat, ho reparteixo a tot el nostre grup. Que som molt collona, Ben fet. Aquest acudit me'l va apuntar el meu distent a mi. Aquí és una comissió de treball on ens trobem unes quantes entitats i pocs veïns. Volem intentar relacionar més a la gent del barri d'una manera social. El treball comunitari m'agrada especialment perquè és un repte, no? Tu has de sortir al carrer. Això, pel professional, també, que som agents de canvi des del meu punt de vista, la gent que estem treballant en treball social, ens permet una relació amb el ciutadà, amb les persones, que d'altra manera és impossible. Per mi és bàsic que hi hagi una participació conjunta justament de la gent que té el poder organitzatiu i el poder econòmic d'encetar projectes i gent que té, no les necessitats, però que té les ganes de fer és perfecte, sempre tindrà que ser així. Hi ha molts tècnics que això hi ha gent que s'ha de reubicar. Precisamente yo voy a hablar por mí. Yo me he jubilado y tenía muchas ganas de participar en las cosas que se hacían en mi barrio, porque claro, cuando estás trabajando tantas horas te pierdes lo que es el barrio. Este es un proyecto comunitario. Aquí empezamos a ver cuando empezó la crisis, pues un problema que normalmente la mujer lo que hacía era se encerraba en sí misma, se quedaba en su casa y entonces pensamos, como barrio, ¿qué podemos hacer nosotros para dar respuesta a esto? Entonces veíamos que era muy importante que hubieran espacios de relación, pero no en los espacios de relación en los que viniéramos a decir qué mal estoy, yo no sé qué hacer, no sé. No, al contrario, era espacios de poner en valor todo lo que sí que saben hacer. Y empezamos el proyecto de cómo tener más con menos, que la idea era formarlas para poderse ganar también la vida, pues si les enseñas a hacer bajos o cambiar cremalleras, y aparte de eso relacionarnos, conocernos. La verdad que ha servido pues eso, de empoderarlas, de saber, bueno, se ayudan unas a las otras, se enseñan lo que saben. Ha sido un proyecto muy chulo. O sea, me refiero que el cambio fue enseguida rápido. Aparte hacíamos un trabajo con ellas también, si estaban conectadas con servicios sociales, si iban a Barcelona Activa, si iban, no, lo que no había pues lo conectábamos. Los servicios públicos tienen su responsabilidad que tienen que asumir, pero los vecinos como tal también tenemos nuestra responsabilidad. Hay una corresponsabilidad, servicios y vecinos, y nosotros queremos que sea así. Han entrat en aquesta crisi persones que no s'imaginaven mai a la seva vida que podien entrar, i això ha generat situacions personals molt desagradables o molt fortes, no? De vergonyes, d'aïllar-te, de no participar, i aquests espais, perquè els hi diem més espais que tallers, formen part d'aquest objectiu, no? De combatre l'aïllament d'aquestes persones i de poder-les connectar, i la força del grup és la força que es donen uns als altres, no? Dins l'àmbit comunitari penso que es veu més reflectit com la persona a partir de la seva mobilització va millorant la seva situació del dia a dia. Com a treballadora social intentem facilitar espais de relació social, d'ajuda mútua, una mica com es veu en aquest taller, no? Que des que van començar anaven més conduïdes i a poc han anat agafant més autonomia i han anat enfortint els seus vincles,
decidint més com volen que funcioni el taller, queixant-se per coses que no funcionen, intentant resoldre algunes tensions que han anat sorgint, i van crear un grup autogestionat que es fa un altre dia a la setmana i estan sense acompanyament pràcticament. Veure que hi ha algú del grup que té la funció d'un familiar al país d'origen, al Marroc, i el grup es mobilitza, recauda diners. Hi va haver una vegada que hi havia una persona del grup també que va tenir un desnonament, doncs es van anar totes a acompanyar a la persona del desnonament, i tot això és com que la persona es transforma en un recurs en si mateixa i el treballador social està allà, però bàsicament es van com espavilant elles soles, i això és molt gratificant.